Mateu, capítol 26, versets 14 al 25. Un dels 12, l'anomenat Judes Iscariot, se n'anà a trobar els grans sacerdots i els digué: «Què esteu disposats a donar-me si us entrego Jesús?» Ells li van oferir 30 monedes de plata, i des d'aleshores Judes buscava una ocasió per entregar-lo. El primer dia dels àzims, els deixebles anaren a dir a Jesús: «On vols que et fem els preparatius per a menjar el sopar pasqual?» Ell respongué: «Aneu a la ciutat, a casa de tal, i digueu-li: el mestre diu, la meva hora és a prop. Faré el sopar pasqual amb els meus deixebles a casa teva». Els deixebles van complir el que Jesús els havia ordenat i prepararen el sopar pasqual. Arribat el capvespre, Jesús es posà a taula amb els 12. Mentre sopaven digué: «En veritat us ho dic, un de vosaltres em trairà». Molt entristits li anaven preguntant, l'un rere l'altre: «No sóc jo pas jo, Senyor?» Jesús respongué: «Un que suca amb mi el mateix plat és el que em trairà. El fill de l'home se'n va, tal com l'Escriptura ha dit d'ell, però ai de l'home que el traeix. Aquest home més li valdria no haver nascut». Judes, el qui el traïa, li preguntà: «No sóc pas jo, rabí?» Ell li respongué: «Tu ho has dit».